Volem una Girona viva i creativa, que desbordi la imatge de postal i que estigui pensada i feta entre tots i totes. Des de CUP Crida per Girona trobem respostes a les demandes ciutadanes i apostem per la democràcia de veritat amb propostes innovadores. Un pla estratègic de cultura, més beques per la creació, un oci més divers i lliure de discriminacions, un turisme sostenible integrat en la mateixa ciutat i una sala polivalent per les arts visuals, lluny de les obres faraòniques del govern actual. Aquestes són les nostres respostes. Una ordenança municipal contra els desnonaments, un parc públic municipal d'habitatge, un pla de treball per la gent jove, dones i major de 45 anys, més places a escoles bressols, i aquestes són les nostres respostes. Una xarxa d'horts urbans, itineraris segurs per a vianants i ciclistes i una xarxa de carrils bicis complets. Treballarem perquè Girona consumeixi energies renovables fins al 100% cap al 2050, per la recollida porta a porta, per la recuperació del cabdal del riu Ter i per fer una auditoria ciutadana sobre les obres del TAP per determinar responsabilitats. Aquestes són les nostres respostes. La implicació activa en el procés cap a la independència. Donar suport a projectes solidaris de cooperació i que promoguin la cultura de la pau. Acabar i substituir amb l'ordenança de la civilitat que ataca els drets i les llibertats dels gironins i gironines i promoure un acord de convivència veïnal. I finalment, desmilitaritzar la policia municipal perquè sigui un autèntic cos assistencial de les persones a la nostra ciutat. Aquestes són les nostres respostes. Uns pressupostos participatius de veritat, consultes ciutadanes vinculants, la publicació de tots els documents i dades de l'Ajuntament, plens itinerants per barris, una contractació pública, ètica i responsable i la municipalització de serveis com la gestió de l'aigua, els serveis funeraris o els aparcaments subterranis. Aquestes són les nostres respostes. CUP Crida per Girona és un projecte rupturista, fet des de la base, amb vocació inclusiva i majoritària. Volem una ciutat feta i pensada per a la gent, des dels barris. Apostem per una nova manera de governar, realment democràtica, ètica i participativa. Trobem respostes. Vota CUP Crida per Girona.